La Gastromòbil torna a Cambrils i ho fa fent parada a la Torre del Telègraf. Allà ens espera l'Arnau Bosch, cuiner d'un dels restaurants més emblemàtics de Cambrils, reconegut amb una estrella a la guia Michelin, Can Bosch. L'Arnau porta tot preparat per fer-nos un plat que combina ingredients tradicionals i assequibles amb d'altres més exòtics, però no menys mediterranis, com l'ortiga de mar. Voleu saber com preparar aquest plat? Estigueu atents, que comencem. Hola, avui us presentarem un plat molt de temporada, molt senzill i molt fresc. És un plat que fem a casa per aquesta temporada de primavera. És un llobarro amb uns espàrrecs, que ara comença l'època d'espàrrecs, que va acompanyat amb una salsa d'ortiga, un producte molt nostre, i un veloter de pinyons. Anem a preguntar una miqueta els ingredients, molt senzill. Per una banda tenim la peça de llobarro, que marcarem a la planxa, per una altra els espàrrecs, que pelem i cuinem nosaltres a baixa temperatura. Les ortigues, un producte molt d'aquí, però a vegades desconegut, que és un producte que no és per tots els públics perquè té una textura gelatinosa i de vegades és difícil tant de cuinar com d'entendre. Els pinyons per fer el veloter, que aniran acompanyats d'un caldo de pollastre molt reduït que tenim aquí. Fumet de peix i marisc, que serà per fer la salsa d'ortiga. Sal, sucre, també per la salsa. Brots de mostassa per acabar el plat i una mica de mantega per saltejar l'espàrrec. Primer que tot, començarem per la salsa d'ortiga, que és la part més llarga i més laboriosa, que té bastants de passos. Necessitem que teniu una paella molt, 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 molt calenta i us explicaré per què. Perquè nosaltres, d'aquesta ortiga, en fem uns discos, que això simplement és l'ortiga congelada, per tal de poder-los marcar la paella i que no ens tregui l'aigua i ens bulli, perquè volem poder arribar a marcar perquè tregui el sabor bé. Per això que necessitem el disc dur i congelat per tal de que el xoc tèrmic sigui fort i la paella, evidentment, molt, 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 molt calenta. Quan tenim la paella molt, molt calenta, posem un bon raig d'oli i procediríem a posar-ho dins per tal que marqui molt i molt fort. Val, quan ja porta una estoneta marcant, ara aniríem a mirar si ja té aquest caramel que volíem que es fes, que era això que veieu aquí. Això és importantíssim perquè és el que ens donarà sabor a la salsa. Ara la marcaríem per l'altre costat. Ja tindríem els dos costats marcats i ara li afegiríem uns daus de mantega perquè torri una miqueta, una mica de sal i una mica de sucre. I aquí ja hi tiraríem el fumet de peix i ho deixaríem bullit juntament amb l'ortiga. Ho taparíem una miqueta perquè l'acabi de cuinar i després la deixaríem reduir fins que ens quedi a punt de textura. Llavors trituraríem i ja tindríem la salsa. Una vegada ja havia reduït la salsa, l'hem triturat, l'hem colat i ens queda aquesta textura molt sedosa gràcies al col·làgen de l'ortiga i amb molt de sabor perquè tenim el fumet reduït, tenim l'ortiga que és algo molt salí, molt marí, i ens queda aquesta meravella de salsa. Això ho deixaríem per un costat. Anem a fer ara l'altra salsa que complementa el plat, que és el veloter de pinyons. El veloter de pinyons tindríem el caldo de pollastre molt reduït per una banda. Ho hem fet senzill, a casa ho compliquem una mica més, però es pot fer així també. Això és un caldo de pollastre molt reduït i pinyons torrats, lleugerament torrats. Ha de tenir el punt de torrat, però com més alt sigui el punt de torrat, més protagonisme li traurà l'altra salsa. No? Llavors és un plat de primavera, recordem que és un plat fresc, han de ser sabors més plans i que no s'eclipsin uns als altres. Llavors, amb el caldo ben calent, això està recent
reduït. Posaríem... Es pot fer a ull la quantitat que més es desitgi. Si posem més pinyó tindrà més sabor a pinyó, si posem menys pinyó tindrà menys sabor. I llavors posaríem una part de pinyons també. I aquí ja procediríem a triturar-ho tot. Bueno, una vegada triturat, hem colat també el veloter de pinyons fins que ens queda aquesta textura també molt fina, molt sedosa, amb un gust lleugerament torrat i molt elegant que li dona el caldo de pollastre reduït. Això també ho posaríem per una altra banda. I ara ja tenim els elements que formen el plat, les dues salses molt fresques. Llavors només ens quedaria fer llobar-lo i saltejar una miqueta l'espàrrec, que seran l'ingredient principal i la guarnició. Bueno, salaríem el llobar-lo per la part de la pell i per la part de la carn. Un bon raig d'oli. I procediria a marcar-hi la pell. Per altra banda, els espàrrecs a la paella, un raig d'oli, però molt petit, simplement perquè dori una miqueta. Recordem, l'espàrrec ja està salat, perquè ja l'hem fet prèviament nosaltres, ens els porten frescos, els envasem al buit i els cuinem al buit, amb una mica de pell de taronja, sal, sucre. Hi ha vegades que canviem la recepta, però sobretot una part de sucre també per contrarrestar l'amargor que pugui tindre. Anem saltejant l'espàrrec. Veieu que l'espàrrec és molt agraït perquè dora molt ràpid. Llavors tampoc s'ha d'abusar perquè pot amargar. I l'espàrrec, quan ja el tenim marcat com volem, també l'acabaríem amb uns deuets de mantega, que li donarà aquest punt torradet que reforçarà el pinyó una mica perquè tingui el plat una mica de rotllo. Això ho podríem posar aquí. Després anem a veure llobar-ho. Ja tindríem la pell ben doradeta. I esperarem a que s'acabi de fer el llobarro. Vale, ja tindríem tots els ingredients disposats per emplatar el plat. Començaríem a la base, com a protagonista, o part de protagonista, la salsa d'ortiga. El veloter de pinyons, en recordeu que hem dit que estava amb aquest sabor atorrat. Una mica sutil, perquè no volem que eclipsi el gust amar. Llavors ja posaríem l'ingredient principal, que és el llobarro. A l'espàrrec blanc de temporada. Que hem marcat i acabat amb una mica de mantega prèviament. Una mica de caviar oli. Els brots de mostassa per donar un puntet herbal. I una cosa que no m'he explicat abans, però que és molt fàcil de fer, és una maionesa de lima kèfir. Lima kèfir és una fulla molt aromàtica, podria ser una maionesa cítrica, és igual, es tracta de donar un puntet cremós al plat amb un punt de cítric, ja que estem a la primavera i volem fer un plat fresc. I ja estaria el plat. Espero que us agradi. Marineu aquest llobarro amb ortiga de mar i espàrrecs amb un vi blanc fresc i sorprenent. El Parlat de la Deo Montsant.
de color groc pàl·lid, transparent i brillant, amb un aroma que evoca flors blanques i silvestres i un postgust embolcallant, llarg i sedós.